La cultura esclata a Catalunya el dia de Sant Jordi. La gent surt al carrer i les entitats LGTB aprofiten per visibilitzar el seu projecte i obtenir alguns ingressos amb la venda de llibres i roses. Les persones voluntàries són un cop més protagonistes. Avui he après coses molt importants. Pensava que el moviment en pro dels drets dels homosexuals va començar gairebé fa, no sé, als anys, no sé, 70. I no, fa molts més anys enrere que ja va començar aquest moviment a través d'una persona determinada. Això jo ho he après avui amb un llibre. La Maria és voluntària i el dia de Sant Jordi surt al carrer a donar suport a la venda de llibres com a font de finançament per l'entitat amb la que col·labora, el Casal Lambda. Sant Jordi és un dia molt important, no sols per Catalunya, sinó per tot el món, per difondre la cultura, per difondre coneixements. La seva trajectòria com a voluntària és en l'àmbit cultural LGTB, que és el que ella ha triat com a centre del seu interès. Jo vaig començar el voluntariat fa 2 anys, més que res perquè tenia temps lliure, perquè em vaig quedar a l'atur i volia fer alguna cosa. I estava estudiant, però vaig pensar en fer un voluntariat i vaig començar a fer el centre de documentació. I el que fem és seleccionar articles, els ordenem per data, per temàtica. Tenim el Toni, que és el que ens guia, i de manera esporàdica, quan hi ha events com per exemple Sant Jordi o al juny al Festival de Cinema i alguna cosa més, pues, faig una mica de suport, el que puc. El Toni és un voluntari eventual, fruit de la seva amistat amb un llibreter. Fa de voluntari el dia de Sant Jordi per ajudar el seu amic. Estic col·laborant en la llibreria Antinous, que és una llibreria especialitzada en literatura gai i lèsbica, o sigui, literatura de gènere, i és un amic meu. I jo, com que vaig treballar 30 anys en el món del llibre, tinc el mono i li he dit, sisplau, convida'm a anar a la parada, que t'ajudo. I em passo el dia de Sant Jordi amb ell. La motivació voluntària és diversa. Amistat, visibilitat LGTB i amor per la cultura. Jo com feina ho havia fet, havia estat a parades i a llibreria, vaig treballar en una llibreria 14 anys, en una que ja no hi és, perquè per desgràcia les llibreries pleguen, obre alguna, però jo treballava en una llibreria de la Diagonal que es deia Ancora i Delfín. S'ajudar l'amic i fossin llibres gais, lèsbics o llibres en general. Ho faig perquè m'agrada el món del llibre.